Potser aquí no passa. No, jo això no... I el tema és aquí, com ho farem perquè això no torni a caure quan hi hagi pluges? Hòstia. Aquí es tenen les 4 pedres. És el que jo li comentava al teu fill, clar. Però llavors hi ha feines, t'hem de buscar. Per rebé has de treure 4 rocs i fer una mica d'escolliret aquí. Però poder no baixarà, Hòstia, vols dir que no? No fort, Pot baixar aquella mica de mata de dalt. Jo és el fort, és penya, Jo deixaria. No sé, tu tens més experiència que jo, o projectar... Jo deixaria, Sí? Baixarà una mica aquell marge d'allà, goita. Aquí, això és tot roc. No es mourà, No ho sé, mira. Això rai. Quan baixa una mica es treu, vull dir, ara ja se't va fermant, Costa de fermar, però quan està fermat ja està. Sí, amb això, vosaltres que sou d'aquí... Pot baixar aquesta mica de grupet. Sí. Això sí. I després m'hi van posar aquests tubos, que són massa petits, aquests tubos. Hòstia, és que jo no entenc per què tants tubos. Jo no ho sé. Ves, per exemple, és el que li vaig dir a l'Enric. Dic, un tubo de 80. I van agafar i me'n foten 3 així petits, sense dir-me res. Vull dir, ja no... Hasta que ha sigut 60 o 50 ja està bé. Sí. No, jo els vaig dir això de... Això què és? Un de 80. Què és, un 25? No sé, sí, un 25. Ni 25, un 20 deu ser. Què tal, com va això?